Amb menys esforç es recorre més distància. Està pensada per fer trajectes més llargs i amb pujada. Aquest és l'esperit del nou Bicing Elèctric que ja està en funcionament amb 4.000 usuaris, 46 estacions i 300 bicicletes. La nova bicicleta elèctrica pesa 23 quilos, la qual cosa la converteix en una de les més lleugeres d'Europa. Incorpora un petit motor i un accelerador semblant al d'una moto per ajudar en l'arrencada. Té una autonomia d'entre 30 i 40 quilòmetres i es carrega en el moment en què s'encaixa a la parada. L'alcalde ha donat a conèixer el nou servei, que fins al 2017 serà una prova pilot per tastar-ne l'ús. Trias ha destacat que el Bicing Elèctric és un sistema de transport idoni per la ciutat. Fer un model de ciutat que faciliti els trajectes en pendent i promocionar aquest ús de la bicicleta elèctrica com un mecanisme de transport que s'afegeix a tot el sistema de transport que tenim a la ciutat. De fet, ha tingut tant d'èxit que s'ha obert una llista d'espera a la qual ja hi ha més de 300 persones apuntades. La gent que ha quedat en llista d'espera, en funció de que es confirmin totes aquestes 4.000 persones que han mostrat el seu interès, si hi ha alguna no confirmació, les anirem incloent a dintre. I això serà una cosa viva, igual que és el bici. La majoria de les 46 estacions estan ubicades en aparcaments municipals, però s'estudia pujar-les a la superfície per incentivar-ne l'ús.